Bé, Vicent, de Tres Estrelles jo el vaig llegir per primera vegada quan era estudiant de COU a l'Institut de Batxillerat, fa moltes dècades ja, i recordo que eren uns poemes del llibre de Meravelles, no? Anys més tard el vaig tornar a llegir a la universitat ja, que em van fer llegir el llibre La clau d'or i tots els panys. I va ser un autor que em va agradar des del primer moment perquè el vaig trobar proper, comunicatiu i m'interessava les coses que contava perquè les sentia pròximes, no? Després ja des del 2003, als 10 anys de la seva mort, ja vaig començar a estudiar-lo com a professor de la universitat i a fer publicacions sobre la seva obra i des de ja fa 20 anys que no he parat. Ha sigut un dels autors constants en la meva recerca, no? I en el meu interès. I també en el meu treball a classe perquè el fa llegir als estudiants de filologia catalana i el treballa. Vicent Andrés Estellés, d'alguna manera, és el poeta valencià més important de l'època contemporània. D'una banda, per l'extensa obra que té, extensíssima, la nova edició de la seva obra completa seran 12 volums quan s'acabi ara en el 2024. I a més, sobretot ja no per extensió, sinó també per la qualitat d'alguns dels seus llibres. Llibres com La clau d'or i tots els panys, com Llibre de Meravelles, com El gran foc d'Escargons o com Horacianes, són obres importantíssimes i que a més tenen un pes en el seu context valencià i en el conjunt del domini lingüístic català. I han fet que Estellés no sols sigui el poeta valencià més rellevant, primer com a poeta de la postguerra valenciana durant les dècades del franquisme i després ja a partir de mitjans dels anys 70 com el poeta nacional dels valencians perquè es convertís en un referent, sinó també d'alguna manera han projectat aquestes obres significatives en el conjunt del domini lingüístic català i han fet que siga un poeta, d'alguna manera, un dels principals noms de la poesia catalana de la segona meitat del segle XX. Estellés, a més, és un autor del conjunt del domini lingüístic català, perquè ha escrit en els seus textos, i ha molt escrit, a les Illes Balears i sobre les Illes Balears, perquè el seu cunyat, el germà de la seva dona, estiuetja, vivia a les Illes Balears, a Mallorca, i ella aprofitava per a passar algunes vacances a les Illes, i quan estava allà escrivia molta poesia. I a més a Catalunya perquè ha viatjat constantment, perquè tenia referències i amistats amb Espriu o amb Miquel Martí i Pol, amb altra gent de Catalunya, i d'alguna manera, aquests contactes i aquest viatjar i conèixer el territori l'ha fet d'alguna manera un poeta arrelat en el conjunt del domini lingüístic català i li va intensificar molt més la seva consciència lingüística. D'alguna manera, per tant, és un punt de referència de tots els valencians, de tots, del signe que siga i de la inclinació que siga, que tots hauríem de venerar, de respectar com el nostre poeta, no? I per tot això és un bon moment per a rellegir-lo i per a tornar a ell, perquè sempre, sempre ens aportarà coses noves. Perquè és una poesia propera, que s'entén, que és un registre col·loquial, s'utilitza molt el dialecte valencià. De fet, és l'autor en llengua catalana que més en valencià ha escrit mai. I d'alguna manera això ens el fa més proper, més pròxim, més entenedor, tot i que la seva poesia, tot i que siga fàcil, siga comunicativa i fàcil d'entendre i seguir, és complexa, perquè té amagada molta relació amb altres escriptors, i amb altres manifestacions culturals i de l'entorn de l'època. Estellés, d'alguna manera, com a periodista que era, relaciona molt l'estil i fets del cronista del diari, els porta també al terreny de la poesia. I, per tant, és un autor que ric i al mateix temps complex i al mateix temps molt pròxim i molt nostre. Bé.